Hola, nens i nenes, benvinguts una altra vegada a les classes de música. Recordeu que us vaig parlar de fer-vos un tambor casolà amb un plat i una cullera de fusta? Doncs aneu-lo a buscar perquè ara el tornarem a necessitar. Vale? M'espero! Molt bé, ja teniu el plat? Doncs ara el que farem serà picar el ritme de l'indi pixo. Us en recordeu que era aquell ritme que fèiem? Fort, fluix, fluix, fluix. Indi pixo, indi pixo, indi pixo, indi pixo. Molt bé, ara ho tornarem a fer, vosaltres ho aneu fent, ho seguiu fent, perquè si ho sent, en aquest desert d'aquí, jo crec que vindrà a l'indi pixo. Vale? Preparats? Comencem tots junts i indi pixo, indi pixo. Seguiu, seguiu. Indi pixo, indi pixo. Crideu-lo ben fort, va. Indi pixo, indi pixo, indi pixo, indi pixo, indi pixo. Ei! Hola, qui em crida? Hola, indi pixo. Hola, hola. Ui, que bé, estava sol en aquest desert i he sentit una veu que em cridava i m'he posat molt content. Saps què, indi pixo? Que l'altre dia als nens els hi va agradar tant la teva cançó que volem que ens n'ensenyis una altra. Ai, sí, que bé, en sé moltes de cançó dels indis perquè jo sóc un indi, clar. Mira que me sentaré aquí. Molt bé, doncs penso que avui us puc ensenyar la cançó dels indis Hanikuni. Són de la tribu dels Hanikuni, uns veïns nostres. Ah, molt bé, molt bé. I és molt difícil? No, és molt fàcil, però ho farem d'aquesta manera. Primer, cantaré jo una frase amb l'idioma dels indis Hanikuni i després la repetiu vosaltres. Preparats? Sí, indi, estem preparats, indi pixo. Doncs comença així. Primer jo. Hanikuni, heahu hanini. Ara repetiu vosaltres. Hanikuni, heahu hanini. Ara jo. Molt bé, ho heu fet molt bé, La segona frase diu així. Hau, wau, wau, ikana, sahe, hau. Ara vosaltres. Hau, wau, wau, ikana, sahe, hau. Molt bé. I si fem des del principi? Sí, potser sí, perquè hi ha els nens de P3 i necessitem fer-ho a poc. Doncs ara faré tot el tros, Però primer jo i després vosaltres. Primer jo i després vosaltres. Molt bé. Començo. Hanikuni, heahu hanini. Vosaltres. Hanikuni, heahu hanini. Ara jo. Hau, wau, wau, wikana, sahe, hau. Vosaltres. Hau, wau, wau, wikana, sahe, hau. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara falta l'últim tros, que diu així. Heahu hani, pizzini. Ara vosaltres, va. Heahu hani, pizzini. Molt bé, molt bé. Doncs mireu, aquesta cançó, per començar, els indis de la tribu Hanikuni fan així. Hanikuni, Hanikuni. 2 vegades només. A veure com ho fem això. Hanikuni, Hanikuni. I després ja ve la cançó que us he ensenyat. De manera que quedarà així. A veure, anem a fer primer la cançó. I si surt molt bé, després l'acompanyarem amb el tambor. Ara sense tocar el tambor. Començo. Comencem pel Hanikuni, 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 heahu hanini. I Hanikuni, heahu hanini. Hau, wau, wau, wikana, sahe, hau. Hau, wau,
kana sahehau. Heahuchani pitini. Heahuchani pitini. I tornem a començar. Hani kuni. Això ho diem tots. Hani kuni. Hani kuni. Heahuchanini. I vosaltres? Hani. Vale, indipixo. Ja veiem com va, Comencem pel Hani, Kuni... Sí, comencem per aquí i després la cançó va fent un eco. Primer canto jo i després vosaltres. Canto jo, perquè jo sóc el jefe de la tribu índia. Per això canto primer jo, clar. Ah, molt bé. Però jo, mira, com que aquests nens a casa seva tenen preparats el tambor, que és un plat de plàstic i una cullera, ara la podíem cantar i ells també que portin la pulsació dels indis. Ah, molt bé. A veure com quedaria això. Hani, kuni, hani, kuni, hani, kuni, heahuchanini, hani, kuni, heahuchanini, hau, ikana, sahehau. Ara vosaltres. Hau, ikana, sahehau. Ara ell. Heahuchani, pitini. Heahuchani, pitini. I tornem a començar. Hani, kuni, hani, kuni. Molt bé. Doncs, saps què? Amb aquesta cançó nosaltres fem un joc. Sí, ja ho sé. Un joc que consisteix a seure'ns un al costat de l'altre i anar-nos picant i fent diferents gestos mentre cantem aquesta cançó. Doncs, molt bé, saps què? Ara ho faré jo amb la meva família i farem un vídeo i els hi ensenyarem als nens perquè també ells ho puguin fer a casa seva. Vale? Molt bé, doncs jo marxo, que tinc feina, que he d'anar a veure si trobo un búfal per fer un... Me'n vaig a lluitar, allò. Tots els indis de lluitar, que tinc que anar a buscar búfal, que no em queda carn. Vinga, adeu-siau, nens! Adeu, indi pixo, diguem-li adeu a l'indi pixo. Adeu, indi pixo. Doncs ara tallo aquest vídeo i en farem un altre i us explicaré el joc que heu de fer amb aquesta cançó.